Comunicat del Partit Comunista del Poble de Catalunya arran els darrers successos succeïts a l'Estat. El Partit Comunista del Poble de Catalunya vol felicitar la massiva mobilització d'aquests dies, mobilització que es fa tant en reconeixement del personal sanitari de serveis essencials, la seva tasca, com per reivindicar els drets i la legitimitat de la Tercera República. Malauradament, tot i que el poble de Catalunya està donant una lliçó en sentit de solidaritat envers el personal essencial, dels serveis essencials, hem de recordar que Catalunya ha estat de les comunitats autònomes que més han patit en retallades en aquests sectors, que més índex de precarització laboral té en aquests sectors, que el personal sanitari de serveis porta anys i panys mobilitzant-se contra les retallades que el govern de la Generalitat i el govern de l'Estat està aplicant a aquest sector. Així mateix, volem denunciar contundentment els milers i milers de morts que s'estan produint als geriàtrics arreu l'Estat i especialment a Catalunya. Morts tant de personal sanitari com de personal usuari, com d'usuaris que estan pagant milers i milers d'euros per rebre una atenció i un benestar i s'estan trobant morts i degradats i malalts per desenes cada dia, com veiem pels mitjans de comunicació. Denunciem que la sanitat no hauria d'estar en mans privades. Denunciem que l'atenció de les persones de tercera edat o les persones dependents no hauria d'estar en mans privades i exigim la nacionalització del sector immediatament i la destitució dels consellers i ministres responsables d'aquesta barbàrie. Una barbàrie que es veu cada dia, com avui, quan ens hem llevat amb la notícia de que a partir d'avui, dia 14, milers i milers de catalans, de treballadors catalans, s'estan desplaçant de casa seva per anar a treballar, enmig de la por i d'una possible recaiguda de la malaltia. Ens tenen confinats des de fa més d'un mes i la previsió és que no sortirem fins al maig, però en canvi sí podem sortir per anar a treballar i exposar la nostra vida a una cadena de muntatge, a un despatx, a un taller o agafant un metro o l'autobús. Això sí que es pot fer, que no s'aturi la maquinària capitalista, que no s'aturin els beneficis dels empresaris. Això sí, per això sí que som bons i per això sí que podem sortir de casa. Denunciem els ERTOs que han aprovat el govern de l'Estat. Els denunciem perquè els ERTOs els paguem els treballadors i treballadores amb els nostres impostos. Denunciem que a l'empresari li surt gratis acomiadar en aquest país. I a sobre rep beneficis, com el del permís retribuïble, que no deixa de ser enviar el treballador a casa per després posar-lo a treballar quan a l'empresari millor li convingui. Denunciem que el 83% de la recaptació d'impostos prové de l'Estat, prové de les classes treballadores. Denunciem 1 milió d'aturats que s'estan produint en aquests moments. I denunciem que els treballadors d'ETTs no estan cobrant l'atur, sinó que se'l cobren ells a la seva pròpia butxaca per una crisi que no hem produït nosaltres, de la qual no som responsables i l'estem pagant, com sempre, com la del 2008. Finalment, en aquest breu vídeo, volem animar a les classes treballadores de Catalunya i de l'Estat a que llegeixin, que es formin, que mirin, que cerquin i que busquem la manera d'organitzar-nos quan aquesta crisi acabi, per tal de preparar les mobilitzacions que haurem de preparar i que haurem d'organitzar per tal d'acabar amb aquesta situació d'explotació, de que paguem la crisi de sempre, com el 2008, com el 73 o com el 1929. La crisi sempre la paguem els treballadors. I en aquest cas s'han equivocat greument. La crisi hem de fer que la paguin els rics. I si hem de construir un món nou perquè paguin la crisi els rics, organitzem-nos per construir-lo. Fem assemblees als carrers, fem assemblees als centres de treball, fem assemblees obreres per tot arreu i denunciem la misèria, la barbàrie i la explotació i l'opressió del sistema capitalista. Organitzats som invencibles. Visca la lluita de la classe obrera!